15 va avançar els manxecs. Un gol que obligava els pitjusos a marcar. L'afició del Formentera va patir fins al minut 94 en què Néstor Trujillo va fer el gol de l'empat. L'alegria se va desfermar amb un gol que fa història. Per primera vegada el Formentera disputarà la segona ronda dels play-off d'ascens a segona B. El tècnic Lluís El Cacho estava satisfet amb el resultat. Nosotros no tiramos un segundo de partido, y así ha sido. Al final el fútbol nos ha dado el premio de nuestro esfuerzo, de nuestra locura, porque ha sido una segunda parte de locura, de arriesgar, de que hubiese podido sentenciar al Villarrobledo. Sí, pero no lo ha hecho.